Doncs moltes gràcies a l'OPA i moltes gràcies a l'escola per deixar-nos explicar aquesta experiència. Abans d'explicar-vos què hem fet, només uns petits antecedents perquè us feu una mica la idea de què són els expedients urbanístics, perquè contràriament al que passa amb trànsit, que fan 1.500.000 notificacions, un expedient urbanístic se'n fan pocs, perquè relativament se'n fan pocs, però tenen una complexitat molt gran tant des d'un punt de vista del termini de tramitació d'aquests expedients. Penseu que un pla d'ordenació urbanística municipal pot trigar entre 2 i 10 anys la seva tramitació, i també des del punt de vista de tots els agents que intervenen en aquests expedients. Quan és planejament general, els expedients s'inicien als ajuntaments normalment, i van i venen de l'Ajuntament a la Generalitat, a les comissions d'urbanisme, i quan és expedients amb sòl no urbanitzable, doncs es poden iniciar per particulars, passen a l'Ajuntament, a la Generalitat, o sigui que tenen una complexitat molt gran. Nosaltres el que hem fet és que en aquests moments es puguin tramitar tots electrònicament, i us explicaré aquest projecte que diem guia, que després la Carme us explicarà tota la tramitació electrònica, que va ser l'inici d'aquesta tramitació electrònica. En què consisteix aquest projecte guia? En els expedients aquests urbanístics, que com us deia s'inicien a l'Ajuntament, es necessita sol·licitar molts informes de molts organismes, la major part dels quals són o bé departaments de la Generalitat o bé organismes dependents de la Generalitat. També es necessiten moltes vegades informes de l'administració de l'Estat o fins i tot diputacions, consells comarcals, gestors d'espais naturals, etc. Per demanar aquests informes partíem de com es feia, no? Com es feia fins a aquell moment. Es feia fotocòpia de tot l'expedient, que en alguns casos, i poso a vegades com a exemple perquè també us feu una idea del volum d'aquests expedients, poso com a exemple el POM de Vic, que eren 30.000 folis. S'havia de fer fotocòpia de tot l'expedient i enviar a cadascun dels organismes o departaments que havien de fer l'informe. Això implicava doncs temps, diners, risc de que es perdessin, i fins que no arribaven a la persona que havia de fer l'informe, doncs moltes vegades ja havia passat la major part del termini que es tenia, que normalment és d'un mes, per evacuar aquest informe. Doncs se'ns va ocórrer que els ajuntaments fessin una única sol·licitud a la Generalitat i concentrada, que la concentrem en el Departament de Territori i Sostenibilitat, i aquesta única sol·licitud amb l'expedient, després la tramitàvem a tots els organismes o departaments que havien de fer l'informe. Jo inicialment, quan vam començar, encara estàvem en paper, però de seguida vam decidir que, clar, que això no podia ser i que ho vam passar a la gestió electrònica. En aquests moments tenim, ja perquè es pugui presentar la sol·licitud unificada, tant dels expedients de planejament general com els de sòl no urbanitzable, com per a les llicències ambientals. Quin era l'objectiu i quin és l'objectiu? Doncs facilitar als ajuntaments aquesta tramitació, de manera que amb una única sol·licitud poguessin demanar tots aquests informes, reduir molt els costos, perquè fer fotocòpies d'aquests expedients tan voluminosos, a més penseu que normalment, clar, hi ha plànols, hi ha fotografies, o sigui, reduir molt els costos d'aquests expedients. En aquests moments ja no s'ha de fer ni un sol la fotocòpia, perquè s'introdueixen tots, com veurem, a EACAT,
i reduir el temps de tramitació. O sigui, en el moment en què se sol·licita l'instant i es rep en el Departament de Territori i des d'allà s'escampa a la resta de persones o en unitats que hagin d'evacuar l'informe. Partíem, com hem vist, d'això, no? d'aquesta situació de que l'Ajuntament havia de sol·licitar i enviar un informe i un expedient a cada un d'aquestes unitats que havia de fer l'informe. A partir d'aquí, nosaltres ja vam decidir fer la tramitació electrònica, però ens trobàvem amb un problema. A través d'EACAT, que és com ens comuniquem, no?, amb els ajuntaments, el volum de la documentació que acompanyen aquests expedients no passava. Què vam fer? Vam aprofitar un repositori que teníem al Departament de Territori i la sol·licitud es fa a través d'EACAT, però la documentació es diposita en el repositori que per als ajuntaments s'anomena el Fresco. L'inici d'aquesta tramitació la vam fer a Girona per veure com funcionava, atès que allà estan la majoria dels departaments estan en un sol edifici i era més fàcil començar a veure què passava. La veritat és que va funcionar molt bé. El 2013 ja vam començar a fer-ho funcionar. El 2014 ho vam ja començar a implantar a tota Catalunya i bueno, a partir del 2015 està funcionant arreu. De fet, en aquests moments, bueno, ens estem plantejant d'estendre-ho a altres administracions, a l'administració de l'Estat i a les diputacions. Com us deia, en què consisteix? Doncs l'Ajuntament, l'administració local, a través d'EACAT, fa la sol·licitud. Tenim unes sol·licituds, ara com veurem, que estan ja especificades els informes que es poden demanar. Penseu que es poden arribar a demanar doncs, entre 30 i 35 informes diferents, tots d'aquesta manera unificada. Si la documentació és voluminosa, que és el que acostuma a passar, es diposita en aquest espai, que anomenem el Fresco, i a partir d'aquí rep anar als serveis territorials del Departament de Territori i allà fan la distribució als diferents departaments. Què passa? Inicialment, i potser encara hi ha alguna reticència, els departaments que havien d'emetre l'informe posaven alguna pega. Per què? Perquè el registre d'entrada era el del Departament de Territori. Deien, com sabem que nosaltres ho rebrem o quina garantia tenim? Bueno, aquestes reticències inicials doncs, van anar desapareixent perquè vam veure que funcionava. Amb això es guanya que la persona que ha d'emetre l'informe disposa, si no de tot el mes, de quasi tot el mes de que es disposa, de que es necessita per emetre l'informe, d'altra fins en aquell moment, a lo millor la persona que havia d'emetre l'informe, com trigava tant a arribar a la seva taula la sol·licitud, potser només disposava d'una setmana o 10 dies, com a molt, ara disposa de tot el temps. I un cop a més l'informe, el tramet una altra vegada als serveis territorials del Departament de Territori i aquests, de la manera més unificada possible, ja veurem al final que els punts febles que tenim en aquesta tramitació, de la manera més unificada possible, ho remet a l'Ajuntament i així l'Ajuntament té també amb una única tramesa tots els informes que necessita per continuar la tramitació de l'expedient en qüestió.
Què aconseguim amb això? Pues, com deia, una reducció del temps de tramitació, que bueno, és important, perquè amb aquests expedients que ja de per se són molt lents, i sobre l'emissió d'aquests informes s'enlenteix, doncs s'enlenteix tot l'expedient. Tenim una interlocució única, és a dir, que l'Ajuntament, si té dubtes, també pregunta si ha de demanar o no hi ha aquell informe en qüestió, si cal o no. Hi ha un control, o pretén que hi hagi un control del temps d'emissió dels informes, que aquí ja el veurem, i també la recepció dels informes també s'intenta que sigui el més que es rebi el més en bloc possible tots els informes. A partir d'aquí, bueno, teniu una mica la descripció del model, però que en principi ja us he explicat. Sí, ja pots, sí. Per dir, a EACAT en aquests moments es troben ja tots els formularis, i amb un apartat especial que després ja us ensenyarà la Carme, que específic de territori i urbanisme, en el qual poden accedir fàcilment tots els ens locals per fer ús d'aquests formularis que tenim. Tenim els formularis, i en cada un d'aquests formularis, com veureu, bueno, sí, ja s'especifiquen, no sé si es veu, però s'especifiquen tots els informes que es poden sol·licitar, i marcant només aquells que es necessiten en l'expedient concret, s'envien, i amb això és suficient, depositant la documentació al projecte corresponent a l'Alfresco, és suficient perquè s'emetin per part de tots els organismes i departaments de la Generalitat. Què considerem? Aquesta manera d'actuar simplifica molt, pot ser reutilitzable amb tots aquells procediments on calgui més d'un informe, si només cal un, evidentment no és aplicable, no es necessita, però sempre que calgui més d'un informe és aplicable. I quins problemes o punts febles hem trobat? Primer, aquesta desconfiança inicial entre els departaments propis de la Generalitat de si els hi arribaria o no la sol·licitud, i si el Departament de Territori després trametria la sol·licitud a l'Ajuntament. Penso que això ja ho hem superat, aquesta fase. Hi ha un... ha d'haver, clar, hi ha hagut una feina, un compromís previ per part dels departaments de rebre la sol·licitud d'aquesta manera, perquè quan ho posem en dansa ens ha calgut, doncs, el correu electrònic i la persona o la unitat destinatària que rebrà aquesta sol·licitud d'informe per part de les diferents unitats, i llavors ja, bueno, ha d'haver aquest compromís de voler-ho i d'acceptar rebre-ho així. I el punt feble és la necessitat de complir els terminis, i més ara que es disposa de tot el temps per emetre l'informe, perquè, bueno, perquè normalment costa de complir-los. Costa de complir-los, aquest és un punt que no ho soluciona, perquè això ja és una voluntat, bueno, de cada un dels departaments que han d'emetre l'informe. Jo em sembla que només dir-vos que hem fet sessions per tot el territori, vam fer l'any passat i hem fet aquest any, explicant la tramitació electrònica i aquest procediment a tots els ajuntaments de Catalunya. Hi ha hagut molta acceptació. En aquests moments no s'està tramitant tot electrònicament, però déu-n'hi-do. I contràriament al que podeu pensar, on hi ha més dificultats és en els ajuntaments grans, no en els petits. I confiem que en un termini breu, bueno, com dèiem en totes aquestes sessions que hem anat pel territori, que el primer que dèiem, que el paper s'ha acabat, i
i esperem que a partir d'ara, en almenys en urbanisme, el paper s'hagi acabat, malgrat les dificultats que hi ha amb llegir plànols o amb que la gent s'acostumi. I dono la paraula a la Carme, que continuarà. Hola a tots. Ui, se sent? Sí. Bon dia, bona tarda. Ja suposo que esteu tots molt cansats, però tal i com ha anat la Dolors de superràpida, jo també hi aniré, vull dir que no us amoïneu. Seran tres conceptes molt clars i molt ràpids per no avorrir-vos. Per què hem posat aquestes dues presentacions juntes? Doncs perquè, una, perquè el projecte Guia ens l'han premiat aquest any, hem tingut un exèrcit en els Alfonso Ortuño, i suposo que per això estem aquí també, però el projecte Guia, dintre de lo que seria la tramitació electrònica d'urbanisme, és només una peça. Això és per això la Dolors explica primer el projecte Guia i ara jo us faig un repàs molt ràpid sobre la tramitació electrònica dels expedients urbanístics, que com ha dit ella són molt pesants, són molt grans, tarden molt en el temps, etc. Evidentment, aquest és un projecte que està adreçat al món local i nosaltres sempre hem pensat en el món local com a client nostre, no? Per tant, tot i que des de la Generalitat ens ha generat tasques addicionals que abans no fèiem, com és la centralització d'una sèrie d'informes, per exemple, enteníem que a qui volíem donar satisfacció en aquest cas eren els ajuntaments. Per tant, el projecte està més enfocat a fora que a dintre de casa nostra. Aquesta és una de les característiques del projecte. Evidentment, quan ens hi hem posat és per simplificar, per tramitar més ràpid, però sempre mirant els beneficis dels ajuntaments. D'acord? Per això us deia, el que ha explicat la Dolors, aquesta imatge que us posem aquí és com entenem nosaltres que és el procediment d'aprovació d'un expedient urbanístic. Quan un ajuntament inicia la tramitació, perquè sempre s'inicia des del món local, ha de passar una sèrie d'etapes. Hi ha una part que és l'aprovació de l'avanç, hi ha l'altra que és l'aprovació inicial, una proposta prèvia a l'aprovació provisional i després ens envien tota la documentació de l'aprovació provisional que ja ha fet a l'Ajuntament perquè sigui la Generalitat qui faci l'aprovació definitiva. El projecte Guia és exactament aquesta zona blava que veieu. És només aquest trosset del procediment de tramitació d'un expedient urbanístic. Amb aquesta imatge nosaltres vam anar l'any passat a tots els ajuntaments de Catalunya, els hi vam explicar que havien de tramitar electrònicament, que tenia molts avantatges, que bla, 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 però només els hi podíem ensenyar aquesta imatge. Llavors, la veritat és que ens quedava un any de tasques a fer i de tasques importants a fer. Llavors, el nostre compromís de l'any passat com a departament i sobretot per part de la Direcció General d'Urbanisme va ser dir, tornarem a l'any que ve i aquesta imatge que ara veieu que té un trosset blau, intentarem que tota ella sigui de color blau. Per tant, voldrà dir que som capaços de que la tramitació dels expedients d'urbanisme sigui 100% electrònica. Llavors, com que ho hem aconseguit, doncs hem sortit altra vegada al pati, no? Hem anat pel territori amb la nostra imatge de expedient urbanístic tot telemàtic. Com ho hem fet en el departament? Perquè, clar, totes les coses, tots els projectes que han sortit avui tenen molta cuina interna i, evidentment, aquí expliquem només les coses boniques. Però, bueno, sense ser desagradables ni lletges, sí que han sigut costoses. Jo diria que el Departament de Territori, concretament la Direcció General d'Urbanisme, es va posar a treballar amb els expedients urbanístics des dels seus orígens, no? Primer intentant tenir un gestor d'expedients intern potent que ens permetés controlar una mica la situació dins de casa nostra i després, de cara en fora i molt abans del projecte Guia, construint una sèrie de peces. Jo diria que el fet que ara tinguem la tramitació electrònica, horitzontal, i tota ella sigui telemàtica, és el resultat d'haver agafat peces de puzzle diferents i poder-les juntar totes per construir el que tenim ara. Com ho vam fer-ho? Pues des de fa temps, i donat que teníem un gestor d'expedients intern bastant decent, vam construir un mòdul de comunicació electrònica adaptat en aquest gestor d'expedients, de tal manera que aquest mòdul de comunicació fes que EACAT fos transparent pels nostres usuaris d'urbanisme. Per tant, utilitzant EACAT com a autopista de comunicació, des del gestor d'expedients d'urbanisme ja
penso que va ser mitjans del 2011, es va decidir que totes les comunicacions amb els ajuntaments serien electròniques. D'acord? Per tant, aquesta va ser la primera peça que vam construir. Juntament amb la peça de que nosaltres ens comunicàvem electrònicament amb ells, vam afegir el que seria la segona peça d'aquest puzzle, que era i vosaltres podreu respondre a les comunicacions que nosaltres us fem si és necessari. Per tant, nosaltres manem, des del departament us diem, ens comunicarem amb vosaltres electrònicament, vosaltres de moment, excepte en els casos que nosaltres ho decidim, us haureu de seguir comunicant en paper. D'acord? I va ser quan vam també posar en marxa la resposta electrònica a les comunicacions, de manera que una comunicació que surt del departament i es marca, té una marca de resposta per part de l'ens local, a l'ens local ja la podia contestar telemàticament. Aquesta diria que va ser la segona peça. En paral·lel també, des de la Direcció General, es va treballar molt amb els estàndards de lliurament de la documentació, tant de la documentació tècnica que acompanya aquests expedients com de la documentació administrativa. Per tant, quan va arribar el projecte guia, ja teníem una sèrie de coses fetes. És a dir, va ser una peça més que ens va ajudar a, com us he ensenyat abans, una part de la tramitació fos telemàtica. Per tant, arribats a aquest punt, ja només ens quedava construir els altres tres punts de la tramitació perquè fossin telemàtics. Dos xifres, que avui, per cert, no ha sortit ni un sol euro en tot el matí, perquè dic, bueno, quan vagi jo amb la meva transparència de l'euro, no sé què em diran. Aquesta és una transparència que nosaltres presentem als ajuntaments i que a mi personalment m'agrada molt. Us l'explico en un minut. L'any 2015, des del Departament de Territori, es van fer 8.000 comunicacions electròniques als ens locals, de les quals un 10%, unes 800, a l'ens local li indicaven que ens la podia contestar telemàticament. I el nivell de resposta que vam obtenir va ser de 80 només. D'acord? És a dir, el resultat era nefast. Per què? Bueno, nosaltres ho teníem bastant clar. Per què? Perquè no havíem comunicat prou bé a l'Ajuntament com havia de fer-ho. Perquè si nosaltres expliquem bé a l'interlocutor com fer les coses, és evident que són avantatges per tots, per ells i per nosaltres. Per tant, ells ho haurien utilitzat. I, de fet, us dic això perquè ja tinc més xifres. A veure, per què 5,55 per lo de l'euro? És una anècdota. L'any passat, a l'Ajuntament de Riudellots de la Selva, mentre nosaltres estàvem preparant les jornades, va fer un tuit dient... aquest any l'Ajuntament s'estalviarà 3.000 euros, potser sí, per les notificacions electròniques. Llavors vam contactar amb ells i li vam dir com heu fet el càlcul i aquest era el seu escandall de costos. Ens va agradar i l'hem copiat directament. Llavors ja he vist per ahí altres xifres més altes de 7, 8, 9 euros per notificació. Però en qualsevol cas, doncs nosaltres mantenim la del 5,55, no l'hem inflacionat ni res i aquí us l'ensenyava. Com estem en l'últim any? No? Des de que nosaltres vam fer les jornades amb els ajuntaments fins ara, que hem tornat a fer-les, per tant ha passat un any, i vam ser capaços de comunicar molt bé les coses, doncs podeu veure que de les 1.400 notificacions que requerien resposta, n'han respost 600. Per tant, del nostre... esquifit 10%, hem passat en un any a un 40%. Bé, ens sembla que és prou satisfactori i, bueno, i prou important per explicar-vos. Com fem la tramitació? Jo crec que ho ha explicat la Dolors, però només repassar-ho, és a dir, EACAT no ens dona prou servei per passar la quantitat, el volum de documentació que necessitàvem i hem posat una plataforma que és el Fresco a disposició dels ajuntaments. Ells contacten amb nosaltres, els donem un usuari i un password i a jugar. Els hi va bastant bé, no tenen moltes dificultats. De fet, alguns d'ells estan força contents. Ja ho tenim. Què més? Lo de EACAT que ha comentat la Dolors i que està molt bé. Aquí no hi ha ningú del consorci, em sembla, no? Vale, podem dir-ho. Clar. No, els ajuntaments quan entren a EACAT i veuen el catàleg de serveis es tornen com ximplets, perquè com que les coses són així com similars, avaluació, autorització, una és ambiental, l'altra és medi natural, l'altra... Bueno, no és fàcil fer-ho, no? Llavors, en aquest cas concret, el que hem aconseguit és tenir dins de la primera pàgina d'EACAT, on poses serveis destacats, un servei que es diu Territori i Urbanisme. Llavors,
funciona com si fos un tràmit qualsevol, però nosaltres l'utilitzem com un document informatiu, d'acord? Llavors allà posem pues, la descripció i tal, i els tràmits que hi han. Aquí no sé si es veu. Ah, això és el dels serveis destacats, sí. Hi ha un que és territori i urbanisme, d'acord? I simplement... Ah, no, ja està. Quan entren ells, veuen, vaig a fer un tràmit de planejament, doncs tinc aquests tràmits. Vaig a fer un de sòl no urbanitzable, tinc aquests. Vaig a fer una altra activitat, tinc aquests. I els focalitzem, els dirigim a un únic punt dins d'EACAT per facilitar-los el localitzar els tràmits i poder accedir a la informació que ells requereixen. Amb tot això que us volia dir, doncs que ja està, que ja ho tenim tot de color blau. Ja ho tenim tot de color blau perquè hem posat dins d'EACAT a disposició dels ajuntaments els formularis que necessiten per cadascuna de les etapes de tramitació dels expedients urbanístics, que estan en l'aprovació de l'abans, tenen dos formularis, que són estàndards que coneixeu tots, que estan en l'aprovació inicial, aquí seria projecte guia, que estan a la provisional, doncs tenen un altre tipus de formulari, etcètera, etcètera. Què més hem fet, i amb això acabo, és explicar-los als ajuntaments com volíem que fos aquesta informació, evidentment seguint els estàndards de lliurament que té el departament establerts, però a més com l'havien de certificar, és a dir, com l'havien de signar i com l'havien de diligenciar. Això serien les últimes explicacions que hem fet al llarg d'aquests últims mesos i entenem que ara ja és cosa d'ells, amb el suport nostre, òbviament, de tirar endavant. I ja està.